Hola, bona nit. Ha arribat el dia després de la vaga general, una vaga que, com sempre, arriba entorn a la guerra de xifres, malgrat que, a diferència de la de l'any 2002, que va convocar els sindicats contra la reforma de la prestació de l'atur que volia fer el govern de José María Aznar, ara ha arribat entorn al guant de seda. Els sindicats asseguren que el 80% dels treballadors han seguit la convocatòria i es senten recolzats per tornar a renegociar aquesta reforma laboral. El govern la manté. Per altra banda, a Catalunya, una minoria ha aprofitat aquesta mobilització per fer la seva festa particular. D'aquests temes en parlarem amb els 4 convidats dels partits polítics que tenim avui al Tal Com Raja. El primer és el Roc Fernández, portaveu de Convergència i Unió a Sant Feliu de Codines. Bona nit. Bona nit. El segon és el Jordi Manils, portaveu i candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Alternativa a Montmeló. Bona nit. Ens acompanya també el regidor del PSC a Montmeló, el Pere Rodríguez. Bona nit. I també el portaveu del Partit Popular a Bigues i Riells, el Mateo González. Bona nit. Si els sembla, situem la situació, primer de tot en la informació al voltant d'aquesta jornada d'ahir, amb aquest vídeo que passem a continuació. Estacions de tren buides o comerços amb les persianes baixades són algunes de les imatges que deixa la vaga general per una bona part dels ciutadans. Avui, però, després del 29S, és l'hora que els actors polítics i sindicals facin balanç. Segons els sindicats, la convocatòria va tenir un seguiment del 80% dels treballadors que va quedar patent amb l'aturada de serveis públics com el transport o l'educació. La vaga general d'avui ha estat un èxit de participació democràtica, un èxit de participació lliure, un èxit de participació voluntària de les persones, dels treballadors i les treballadores en rebutjar les mesures que ha fet el govern i en exigir que aquestes han de canviar i obrir negociacions per buscar vies diferents. Una de les mostres de força dels sindicats van ser les manifestacions a les principals ciutats catalanes, no només a Barcelona, on els organitzadors calculen que hi van participar 400.000 persones, sinó també a ciutats com Girona, Lleida o Tarragona. Pel govern, per contra, la vaga general va tenir un seguiment més modest, que l'administració pública només va aconseguir mobilitzar entre el 10 i el 20% dels treballadors, segons els sectors. Els poders públics, tanmateix, critiquen que l'actuació dels piquets va impedir el funcionament normal en algunes empreses. Doncs, per exemple, Roc Fernández, per començar, vaga general o vaga parcial, com han definit alguns, o sindical, o fins i tot alguns deien la vaga dels piquets. Què en penseu? Jo crec que va ser una vaga parcial en el sentit de que venia amb unes condicionada per un fet que molta gent hi havia 2 drets que confluïen, el dret a la vaga per una banda i el dret al treball. Hi havia gent que potser podia subscriure a la vaga però que no es podia permetre fer vaga també. I per mi el preocupant de la jornada d'ahir està en el fet que les conseqüències d'aquesta vaga no sabem quines seran, entre altres coses perquè els sindicats saben perfectament que el govern les mesures que ha aplicat són unes mesures a les que ha hagut d'arribar per força i imposades per Europa després d'una política econòmica absolutament erràtica i desorientada. I per l'altra, el govern també sap que la vaga general no deixa de ser una vàlvula d'escapament d'uns sindicats que fins ara havien sigut els seus grans aliats. Jordi Manils? Bé, de vaga parcial res de res. Una vaga general en tota regla, amb un 80% de participació en alguns sectors cabdals com la indústria, amb un 95% de participació i amb una dada claríssima que facilita FECSA Endesa. Jo no sé, alguns diaris que he fullejat avui d'on treuen les seves dades, però FECSA Endesa dona la dada un 28,48% de reducció del consum elèctric i el mateix Endesa diu que aquesta dada equival a qualsevol dia no laborable, a qualsevol diumenge. Per tant, èxit absolut de la vaga general. I jo ressalto, i ho deia el mateix company de Convergència, la molta gent que donava suport a la vaga general i que no ha pogut secundar la vaga general, molts per qüestions econòmiques, perquè no s'ho podien permetre, però molts altres perquè han rebut pressions dels seus patrons, dels seus empresaris, perquè no secundessin aquesta vaga. I no en són ni 2 ni 3, sinó que hi ha una gran part de la ciutadania que no ha pogut seguir aquesta vaga tal com hauria desitjat. Una altra dada relacionada al que deia el Jordi Manils, que diu el Periódico de Catalunya avui, les operacions relacionades a les operacions bancàries associades a Serviret van caure un 20% respecte al dimecres anterior. La mateixa font diu que en la vaga general de l'any 2002 van caure un 43%, és a dir, van caure però menys que la del 2002. Pere, per exemple? Respecte al nombre de participants, penso que fins que no passin uns dies que les empreses puguin comunicar a la Seguretat Social la participació real
a la vaga serà difícil valorar en termes de cotització, com a mínim, quina ha estat la participació. Jo penso que en general va ser una vaga que es va desenvolupar amb normalitat, els drets es van respectar majoritàriament, sempre hi ha excepcions, però els drets es van respectar majoritàriament. Qui va voler treballar majoritàriament va poder fer-ho i qui va voler manifestar-se ho va poder fer sense dificultat. Respecte a les conseqüències que pugui tenir aquesta vaga, doncs bé, la reforma laboral que s'ha aprovat en principi està d'acord amb una estratègia europea, no respon exclusivament a una estratègia espanyola i per tant és una estratègia que els propis empresaris han criticat com a massa moderada i si els empresaris la critiquen com a massa moderada i els sindicats la critiquen com a massa agressiva, possiblement estem al camí del mig i per tant són reformes que segurament són necessàries. Després d'estar molt qüestionats aquests últims dies, consideren que els sindicats han fet una mostra de múscul? Mateo, per exemple? Bueno, a veure, jo volia referir-me una mica a la subjectivitat de la presentació dels números. Sempre no s'entén, la ciutadania encara menys, quan es presenten, segons des d'una banda i de forma interessada, uns números de participació i des de la banda en què no s'entén que ha de ser de presentar uns altres números molt diferents. La ciutadania cada vegada està més informada i una mica al fil del que comentava el Jordi, sí que és veritat que Endesa fa aquesta numeració i també una mica a col·lació del que comentaves del serveis... el Servirret, transferències bancàries comercials. Indicar que el consum que ha registrat Endesa és un 7% més del dia de la vaga del 2002. Què vol dir això? Bueno, segurament que si en aquell moment interessava dir, per la part que el Jordi ha pronunciat d'èxit de vaga, en aquest moment es parlava que també era un èxit, la vaga era bastant menys, bastant menys en aquest sentit. Jo el que crec que els sindicats han perdut una mica, així com a la societat se li demana que es vagi adaptant al segle XXI, jo crec que el sindicat està una mica enrederit en el seu funcionament i format. En el dia a dia, avui que parlem de l'estat de la comunicació que arriba a tot arreu i tal, quan parlem encara avui dia de piquets informatius, ja la gent no s'ho creu, no és la primera vegada que ha passat. Llavors, això coarta també, igual que pot, com apuntava Jordi, que també l'empresari pot coartar. Evidentment, la situació no és fàcil i jo crec que més de parlar d'èxit o de fracàs, jo crec que és un fracàs per tota la societat nostra, perquè és la imatge la que estem donant de no arribar a agafar una mica la situació de crisi en la que estem vivint i no som conscients realment cap a on hem d'anar. Jordi, havies demanat la paraula? Sí, a veure, el que em preocupa o m'estranya moltíssim és aquesta caça al sindicalista que hem viscut durant l'últim mes, des que es va convocar la vaga. Escolteu, Comissions Obreres i la UGT són els únics agents legitimats per convocar una vaga general en aquest país, per llei. Per tant, Comissions Obreres i UGT, davant d'un atac a la classe treballadora, als treballadors, convoquen una vaga general. No entenc per què, davant d'una vaga general, en la que es parla d'una reforma laboral impulsada pel govern central, es parla de la reforma de les pensions, es parla de l'acomiadament lliure, es parla, en definitiva, temes econòmics, ens hem passat la meitat d'aquest mes i encara avui parlant dels alliberats sindicals o de si els sindicats s'han de reformar per adaptar-se al segle XXI. Escolta'm, els sindicats ja faran el paper que hagin de fer, si s'han de reformar ja es reformaran, però no és un debat polític si els sindicats han de fer A o B. El debat polític que ens ocupa és tenim una reforma laboral sobre la taula, tenim l'amenaça explicitada pel propi govern, que aquesta és la primera d'una sèrie de reformes que s'aniran emprenent
totes, o la immensa majoria, afectant els treballadors i no a l'empresariat. No hi ha reforma fiscal plantejada, no hi ha cap reforma de la governança econòmica europea plantejada. Totes les reformes afectaran, doncs, en definitiva, a la part feble de les relacions econòmiques, i els polítics ens dediquem a parlar dels alliberats sindicals. Doncs escolteu, no és això el que ens toca. Però estic d'acord amb el que diu ell, en el sentit de que la vaga demostra un fracàs una mica de la societat, sobretot de les polítiques econòmiques que s'han dut a terme, perquè al final hem arribat a una situació en què s'han hagut de prendre una sèrie de mesures que representen una involució en els drets socials, que representen unes retallades, etc. Coses que anys enrere, si algú li diuen escolta, hi haurà un dia que et rebaixaran el sou en comptes de pujar-te'l, doncs tots diríem això no ho veurem nosaltres, i ho hem arribat a veure. Jo crec que la pregunta que no s'està fent, diguem-ne, és per què hem arribat a que s'hagi de convocar una vaga, per què hem hagut d'arribar a aquest tipus de mesures, per què Europa ens ha hagut de posar aquest tipus de mesures. Jo crec que hi ha una motivació bàsica, és que no hem adaptat l'estructura productiva com havíem d'haver fet, hem viscut emmirallats en un model econòmic que no era el correcte, i a més hem tingut un govern espanyol i català en alguns casos també, en què ha pres una sèrie de mesures, diguem-ne, en molts casos contradictòries. Els plans de desenvolupament que s'han pres econòmics, que bàsicament ens han dedicat a substituir les aceres de tot el país, que aquests diners, en canvi, els haguéssim pogut destinar realment a fer un altre tipus de mesures que afavorissin un canvi en el teixit productiu del país, etc. El tema dels 400 euros, que ja es veia quan es va treure, que a més era una mesura absolutament electoralista i que no tenia cap mena de fonament. I ara aquests diners que en aquest moment es van tornar, escolta, al final els hem hagut d'acabar tornant multiplicat per 3. I aquest és una mica el debat de fons que crec que no s'està fent a l'entorn de la vaga. S'està fent, com ell diu, un debat sobre si els sindicats, sobre si no sé què, però aquí és un fracàs col·lectiu. Sí, respecte al paper dels sindicats, els sindicats són els representants dels treballadors i moltes vegades quan parlem dels sindicats sembla que ens oblidem que els sindicalistes, els militants de les organitzacions de representació dels treballadors, també són membres de moltes altres organitzacions i de la societat civil i, per tant, de la meva pròpia organització política hi ha molta gent als sindicats, tant a comissions com a UGT, i, per tant, els sindicats representen una part important de la societat. Una altra cosa és si l'estructura s'ha de reformar o no s'ha de reformar, si el format de vaga que fins ara hem tingut és realment el més adequat, perquè possiblement sí que és veritat que aquest model de vaga s'adequa més a una estructura productiva més industrial i segurament els sectors estan canviant, però que els sindicats són els qui avui estan signant els convenis col·lectius a totes les empreses i a tots els sectors, que ningú no ho dubti. Els sindicats estan representant a tots els treballadors en les condicions laborals de totes les empreses i, per tant, en aquest sentit coincideixo amb el Jordi en què hem viscut una certa criminalització o culpabilització dels sindicats que ens hauria de fer reflexionar sobre quines són les maneres en què els treballadors han de ser representats, perquè els treballadors han de ser representats. Respecte al que deia en Roc, miri, els grups més conservadors europeus estaven molt pendents de la vaga d'ahir perquè si resultava ser un gran èxit, això demostraria que les mesures preses pel govern eren realment dures i eficaces perquè la protesta social hauria mostrat que efectivament la societat estava molt emprenyada. Si avui els titulars de premsa són els que són perquè, primer, aquest govern, el govern del PSOE de Madrid, ha volgut defensar des del primer moment les polítiques socials. No només s'han posat en marxa nous drets civils i noves prestacions que fan i milloren la vida de les persones, sinó que a més les ha volgut mantenir fins on ha pogut. Però en tot cas ha fracassat amb la política econòmica. La política econòmica... Totalment. No, doncs... I ens ha acabat portant aquí, això. Però no només a Espanya, és que sembla que... I aquí és on crec que cometem l'error. És que no estem parlant d'una situació exclusivament espanyola, és que de vagues... Home, podem parlar d'Alemanya, que ja fa temps que sortim. Molt bé, i podem parlar de les vagues que hem tingut a Europa en els últims 3 mesos. Avui The Independent, un dels seus articles era precisament aquest, la onada de vagues que es pateixen a Europa.